cada any doncs, per Nadal intentem d'organitzar doncs, un dinar amb tots els pares jugadors per celebrar doncs, la benvinguda del Nadal. No? Intentem doncs, passar-nos-ho bé, ara he fet un dinar, fem quatre regals a la mainada i als jugadors i ara ho acabarem doncs, amb una gran quina i haurem passat doncs, un bon... començar bé les festes. No? Bueno, l'il·lusió del club és intentar doncs, que els nanos s'ho passin bé, doncs, que aprenguin aquí doncs, tant a jugar a futbol com a ser persones i fer una gran pinya doncs, a tot el futbol base d'intentar, bueno, doncs, els resultats sí que són importants, però el que valorem més doncs, és que els nanos aprenguin, que es comportin i que pel dia de demà doncs, aprenguin amb el futbol doncs, tot el que serà. No?